El mediàtic cuiner Marc Ribas i la seva companya Berta Mas impulsen la primera edició del Campus Brutal a Riudellots de la Selva, una iniciativa que té la voluntat d'acostar els valors de la cuina als joves i, sobretot, ensenyar la qualitat tant de la gastronomia com dels productors de proximitat. Des de l'Ajuntament de Riudellots de la Selva destaquen la importància de cuinar de manera sostenible i d'inculcar aquests valors als joves. Potenciar la inquietud que puguin tenir els nens i nenes amb l'estimació per la cuina. La cuina i el tractament d'allò que mengem, d'allò que podem transformar. El campus tindrà lloc del 3 al 10 de juliol al Centre d'Innovació Gastronòmica Industrial, conegut com el Food Lab. Aquest projecte també té una vessant solidària, ja que tots els beneficis que es recaptin de la samarreta del campus aniran destinats a la investigació de les malalties de trastorns alimentaris infantojuvenils de l'Hospital Clínic. Entre les activitats programades es faran excursions a productors locals per conèixer de primera mà la seva elaboració. Els seus impulsors destaquen la importància de conèixer el valor de la cuina. Què ens amoïna? El valor de les coses o el preu de les coses? I tot això pensava, què passa quan la gent ve al restaurant? Després no entenen el preu que se'ls fa pagar perquè no entenen el valor. I tot això ens va fer anar parlant i vam veure que el problema de fons era educacional. Com que era educacional, havíem d'intentar anar a parar a la canalla. És un projecte, no és un campus, no? Com diem nosaltres. Perquè el motor del campus no és el campus en si mateix, sinó que és la motivació i la convicció que als nens i nenes els hem de poder donar eines i coneixement i explicar la feina dels nostres productors. El campus, que inclou allotjament en una casa de colònies a Vilobí d'Onyar, compta amb el suport de l'Ajuntament de Riudellots de la Selva i la Diputació de Girona.